Molts ebrencs han tornat a casa durant la pandèmia sanitària gràcies al teletreball. Diàspora Ebrenca, un col·lectiu format per persones vinculades a les Terres de l'Ebre, està realitzant una enquesta per tal de conèixer quines són les experiències dels ebrencs que segueixen aquesta rutina. L'objectiu, segons l'ENS, és el de detectar carències i aportar solucions futures, ja que el teletreball, segons creuen, pot frenar el despoblament de les quatre comarques. Creiem que el teletreball pot ser una oportunitat i que si avui som docents, si fem bé aquesta feina que tenim com a repte conjunt, perquè això no només implica la gent, això implica a les administracions públiques i els polítics, això implica les entitats socials, això implica la societat civil, això implica les empreses. Si fem bé aquesta feina, potser d'aquí un any o dos o tres podrem arribar a ser 2.000 persones les que treballem i podrem revertir aquesta situació. Segurament no és l'única solució, s'hauria d'anar molt més enllà i s'han de fer moltes coses, però de moment tenim aquesta solució. Pensem a llarg termini, actuem a curt termini i siguem propositius en actuacions que siguin realment fàcils de fer. El col·lectiu ja ha recollit un total de 250 opinions i farà un primer balanç de les respostes a partir d'aquesta setmana. En l'enquesta s'hi analitzen aspectes com la connectivitat, especialment en comarques com la Terra Alta i la Ribera d'Ebre, l'habitatge o la mobilitat.